me sent com el zorro mallorquí. Lògicament, podria ser en Morro, amb M de Mallorca. No puc marcar la M. És camí de psiquiàtriques cap allà, Per favor, no me delati pel ciurell de mossèn Alcover. Batuadell, això està ple de bàmbols. Bàmbols? Batuadell? M'agrada el seu mallorquí. Podríeu pertànyer a UM. No. Jo som tan pepero que en el canal Intereconomia me tenen vetat per extremista. No m'ho crec. Vos semblau de socarrel. A veure, li agraden les sopes mallorquines? M'encanten. Veu? Un bon mallorquinista menja sopes fins i tot el mes d'agost. Se sap la balanguera? La balanguera, fila, la balanguera, filarà... Ja no en sé pus. Perfecte! La gent de seny i mallorquinista només se sap aquesta part. No, jo som molt mallorquí, però també molt espanyola. I jo també. A veure, digui Espanya. Espanya! Miri, se m'han posat els pèls de punta. És que a Unió Mallorquina som tan espanyolistes com els que més. Fem la siesta de 3 hores i jo, a la fèria d'abril, me arranco por bulerías. Però jo també som molt monàrquic. I jo també. A Unió Mallorquina tenim molta experiència amb la monarquia. Miri, tinguis carnet, per favor, i signi, aquí darrere. Sí, jo crec que tampoc hi haurà tanta diferència. Molt bé, ja sou d'Unió Mallorquina. ¿Qué pasa aquí? ¿Qué pasa aquí? ¿Quién ha ultrajado y usurpado la sede del PP? Y como le coja del mamporro que le voy a dar, se irá directo a la bandera. Ha sido el de UM. Jo? No. Mira, Carlos Delgado no quiere huemitas por estos lares. Así que venga, yo ya lo vaticiné, a purgar humo. Una altra missió completa pel morro. Tu seràs el pròxim.